L'Ajuntament de Mollet i la companyia d'aigües Sorea Sau han renovat i ampliat el conveni que van signar l'any passat. Aquest nou document vol garantir l'accés al subministrament d'aigua potable a aquelles famílies que es trobin en una situació econòmica precària. El nou acord signat entre l'Ajuntament de Mollet i Sorea inclou un fons de solidaritat per facilitar l'accés al consum bàsic d'aigua potable a aquelles famílies que estiguin en situació de vulnerabilitat econòmica. Un fons que s'amplia dels 12.000 euros de l'any passat fins a 15.000 euros. Les circumstàncies socials i econòmiques no milloren de tot el que desitjaríem i entenem que aquest any hem de fer un altre increment d'aportació econòmica perquè se'ns queda una mica just. Entenem que aquest any podrem arribar a un volum de famílies que potser passin a 60 o 70 famílies. Actualment, l'Ajuntament de Mollet ajuda aproximadament unes 600 famílies que no poden fer front al rebut de l'aigua. Aquí hi ha molta variabilitat. Hi ha famílies que fem més fraccionament, hi ha famílies que bonifiquem el 95%, hi ha famílies que, perquè va en funció dels recursos que aquella família pugui tenir. No és el cas de les 70 famílies de Sorea. Si Sorea no posés aquests recursos, l'Ajuntament es tindria que fer càrrec. Un cop Sorea hagi rebut l'informe que la família no pot fer front al pagament de l'aigua, es valorarà l'atorgament de l'ajut. Fins i tot, si és necessari, la companyia també ajornarà les factures pendents de pagament.